Sota el lema La teva seguretat, la nostra especialitat, els professionals que ens atenen quan tenim una urgència s'han manifestat aquest matí davant el taulí per celebrar conjuntament el seu dia. Un dia de festa, però, que va acompanyat també d'una reivindicació històrica del col·lectiu. Si la pandèmia va mostrar al món la importància del nostre servei, el recolzament ciutadà de les últimes setmanes ha posat de manifest que l'exigència s'ha convertit en necessitat urgent i que la ministra de Sanitat ha d'atendre-la a la major brevetat. La gent que ens escolta probablement ni sap que no comptem amb una especialitat pròpia. I si ho sap, voldrà conèixer el perquè d'aquesta petició tan insistent. Els serveis d'urgències i emergències espanyols atenen a més de 27 milions de persones cada any. Resulta incomprensible que amb aquest volum no estigui reglada la formació del nostre col·lectiu. Els serveis d'urgències treballem sols i es troben amb situacions molt diverses. El professional d'urgències que organitza l'assistència davant d'una catàstrofe atén a un traumatitzat en un accident de trànsit, estabilitza una insuficiència respiratòria en un infant o atén un part d'urgència. Ha de comptar amb una formació validada i homogènia. Volen que se'l reconegui la importància de la seva feina i que el Ministeri de Sanitat decreti l'especialitat de Medicina i Infermeria d'Urgències i Emergències. Aquesta és una especialitat reconeguda gairebé a tota Europa i a més de 100 països de tot el món. Espanya tan sols està reconeguda en l'àmbit militar i no pas en el civil. La lectura del manifest ha començat amb un minut de silenci, tot recordant les víctimes que la Covid-19 ha deixat al taulí. Un moment emotiu pels sanitaris que han lluitat aferrissadament en aquest any i mig contra una pandèmia que ha canviat les coses per sempre.